Bon dia, bona hora. Et passa de vegades que et marques objectius o propòsits d'any nou o alguna història així i comences supermotivat i super amb moltes ganes, però un cop passada la primera fase d'enamorament et vas desinflant i comences a dir, Pep, ostres, potser m'he de replantejar això, no? Comences no? A sentir-te també aclaparat, potser, si és un objectiu així ambiciós, o potser és més subconscient i veus que vas procrastinant, que no vas fent les coses que t'has marcat de fer i a poc, al final, el teu objectiu arriba a la paperera de la història. Bé, doncs, no estàs sol. Suposo que ja ho sabies, però per si de cas t'ho recordo, no estàs sol, això ens passa amb molta gent i el que et porto en aquest vídeo és bàsicament les coses que jo he anat aprenent en aquestes situacions, també m'han passat, i quines cosetes jo he aplicat i m'han servit, per si et poden servir a tu també. Bé, doncs, abans que res, per si és la teva primera vegada per aquí, jo em dic Patrick, soc enginyer, formador, com podràs veure en uns segons, uns minuts, aficionat a la muntanya també, i moltes altres coses. Però vaja, en aquest canal faig una mica el que t'he dit al principi, no? Comparteixo lliçons que he après en la meva vida personal i professional i les comparteixo per aquí per si a algú li poden servir, per si tu et poden servir. Doncs, com et deia, com he après jo a no saturar-me, amb objectius així grans que em proposo, i ho vull explicar una mica a través de dues històries. La primera història és la història que m'ha portat al cap la idea de poder parlar d'aquest tema. I és que l'altre dia, amb uns amics, de fet, estem muntant un rocòdrom gimnàs, així com privat entre nosaltres, i bé, vam anar a buscar la màquina de gimnàs que hem canviat, perquè hi havia una que estava bastant feta a caldo, no? I total, la recollim del Decathlon, la portem al roco, despleguem tota la capsa, l'obrim, i mare meva, o sigui, clar, moltíssimes peces, no? I el meu amic diu, hòstia, m'estic marejant només de veure tantes peces, no? I va ser un... Ho fem un altre dia, no? Hi havia un moment, aquesta sensació d'aclaparament forta, de dir, mare meva, però... I bé, jo aquesta experiència una mica ja l'havia sentit, no? Perquè jo de petit, abans d'estudiar la carrera d'enginyeria, doncs sempre havia agafat o la meva bici o la meva moto, més tard això, o el Lego, encara més de petit. I clar, estava acostumat a desmuntar-ho tot i ja tenia aquella sensació, jo la tenia igual, no? De cop mires tot allò, l'espantanada de peces pel terra i dius, hòstia, això jo no sé si ho puc tornar a muntar, no sé si faltarà alguna peça, espero que no s'hagi caigut per allà, per aquella esquerda, no? I vaja, aquesta sensació de saturació quan veus, moltíssimes coses per part teva, davant teu, que has de fer per assolir, en aquest cas, doncs, un objectiu, doncs aquella sensació la tenia, no? Llavors, amb aquesta sensació que vam tenir, em va venir cap, hòstia, això també passa, no?, quan et marques objectius, per exemple, propòsits d'any nou, i crec que és una cosa bastant recurrent, i bé, vaig dir, podríem fer un vídeo tocant aquest tema, no? Així que, dita la primera història, anem a la segona història, i per això ens hem de moure una mica l'objectiu que faré servir com a fil conductor, vale? Així que, 1, 2 i... Vale, doncs imagineu que us heu proposat un objectiu com escalar aquesta paret. Clar, aquesta paret és super impressionant, llavors potser quan ho esteu pensant com a propòsit d'any nou, doncs us motiva moltíssim i tal, però, hòstia, quan te la trobes aquí de cara dius, buah, no sé, i dius, vaig cap allà o vaig cap allà? Començo per aquest bosquet o començo per aquest altre bosquet, no? Llavors, al final, el que és important és que definim una miqueta millor l'objectiu. Llavors, perquè si no, imagineu-vos que aquí no ens definim... Bueno, anem a pujar senzillament cap allà amunt. Doncs tindríem un problema. És com si comences una feina, et donen l'escriptori i et diuen vinga, bona sort. Això no molaria gens, oi que no? Doncs llavors el que ens hem de fer, i sobretot no ens hem de fer això a nosaltres mateixos, dient vull aquest objectiu però no defineixo com el vull, el que hem de fer és agafar i definir-lo millor. Per tant, tornem cap allà, expliquem una mica com el podem definir millor i seguim. I ja tornem a ser aquí una altra vegada. Jo fa un temps enrere vaig estudiar programació neurolingüística, PNL, i tenen una cosa que em va agradar molt, que a mi em va servir molt, és els 7 criteris per a una bona definició d'objectius, que és el que tenim aquí darrere, i el que us explicaré una mica per veure si us serveix. Doncs som-hi amb aquests 7 criteris. El primer criteri seria que sigui en positiu. Formular aquest objectiu en positiu. Sembla molt obvi, però massa vegades acabem dient no fer això, deixar de fer això. És a dir, millor dir
anar a escalar com a objectiu que no jugar a videojocs, val? Si l'objectiu és anar a escalar. El cas més habitual on la gent dubta i diu però com ho diré si no és en negatiu? Per exemple, seria deixar de fumar. Val. Això són 7 criteris. No cal complir-los tots sempre, val? Perquè jo sí que he sentit gent dient no, doncs l'objectiu es podria formular com a tenir una vida més sana, portar una vida més sana, tenir hàbits més sants. Però clar, això també passa a ser com poc concret, no? Llavors, aquí no serà en negatiu, però llavors ens falta una mica de concreció. Ho podem concretar més endavant o en el subtítol de l'objectiu, per així dir-ho, però en general, senzillament tingueu en compte que si el que esteu formulant és un no sé què, si ho podeu formular en positiu, amb una acció proactiva, opteu per la versió positiva i no per la negativa. Això, punt 1. Punt 2. Auto-iniciat i automantingut. És a dir, autoiniciat i automantingut. Sona com molt raro, però no vindria sent altra cosa que depenguin de tu, val? Que depenguin de tu aquest objectiu. Per tant, si jo m'estic, per exemple, proposant l'objectiu d'estudiar quelcom, aprendre quelcom, i al final hi ha un examen, no? Doncs que l'objectiu no sigui aprovar l'examen de no sé què, tot i que entenc que no, però aquest és el meu objectiu final, sí. Però depèn de tu aprovar l'examen. Diràs, sí, si estudio molt aprovaré l'examen. Altament probable, però tu no faràs i et posaràs la prova de tu mateix, oi que no? Però què sí que faràs tu? Estudiar, val? Llavors, ja que estudiar molt et donarà moltes més probabilitats d'aprovar, fixa't l'objectiu d'estudiar tals hores a la setmana, tals dies sobre aquesta temàtica. Això és molt més depenent de tu, perquè a no ser que vingui el senyor que et corregirà a casa teva i comenci a fer una batucada i no puguis estudiar, a no ser que passi això, tu podràs estudiar. Si hi ha soroll a casa, te'n pots anar a la biblioteca. Si hi ha soroll a la biblioteca, te'n pots anar a un cafè amb els auriculars i música de fons, el que vulguis. Però això depèn de tu. Aprovar, indirectament sí, però directament no. Per tant, objectiu, estudiar. Una cosa que controlem. Perfecte. Anem-hi amb el punt 3, amb el criteri número 3, que és que el nostre objectiu, el nostre propòsit, estigui contextualitzat. És a dir, què, com, amb qui, val? Posar-li una mica de context en això. Havíem dit aquest exemple de la biblioteca, si anem a estudiar. Doncs, on estudiaràs? A la biblioteca? A casa? Pots inclús tenir aquí, això no cal que sigui el títol de l'objectiu, no? Però haver-ho pensat una miqueta. Si no puc estudiar a casa perquè hi ha molt soroll o el que sigui, aniré a la biblioteca. Si no puc anar a la biblioteca perquè els horaris no em quadren bé, anar a un bar amb uns auriculars d'aquests que et tapen una mica. El que sigui, però tenir això una mica definit, no? També amb el qui. Amb qui pot ser tu sol o tu sola, però també pot ser amb algú. Això sempre, un objectiu compartit sempre ajuda, sempre tens algú que et pot apretar, no? Llavors, per dir alguna cosa, no? Jo en el meu cas, si parlem d'escalada, no? Doncs tinc aquí una guia, moltes gràcies Edu, de la Montserrat Free Climbs. Diries, doncs, escalar, si el meu objectiu és una via en concret, doncs a Montserrat, tal via, jo què sé, aquí en el Cavall Bernat. No? Doncs una en concret, perfecte. Amb qui? Doncs ho faré amb l'Edu mateix, aquesta persona que em va regalar aquesta guia. Perfecte. Això seria el context. Vale? Així que posem-ho aquí. I el punt 4, el que seria aquest criteri, és si podem mesurar el progrés en assolir aquest objectiu. Perquè si comencem i no sabrem si l'hem assolit o no en cap moment, o si estem avançant en la bona direcció i potser només ho sabem al final, quan l'aconseguim, doncs serà una temporada difícil. En canvi, si tenim petits punts intermitjos i sabem que estem progressant, serà molt més fàcil de dur a terme. Val? Què vol dir això? Això vol dir, per exemple, doncs, si estem parlant d'un examen, d'un temari, quelcom que volem estudiar, si hi ha 20 temes, no? Doncs l'objectiu no és entre 0 i l'objectiu assolit final és tenir els 20 temes i ja està, no? Estaria molt bé fer com aquests punts intermitjos de tema 1, tema 2, tema 3, tema 4, o anem a fer-ho més fàcil. Són 12 temes i tenim 6 mesos.
Doncs al final del primer mes, així a priori, haurem de pensar en què hem de tenir 2 temes. El mes 2, 4, sí? I així, fins que arribem als 12 temes en 6 mesos. Val? Per tant, tenir aquests punts intermitjos. I aquí tenia marcat, no? Amb una via doncs tenim, per exemple, una via d'escalada, el que tenim són els diferents anclatges que hi ha a la via, arribem a un sostre, arribem a un no sé què, i això a mi m'ha passat escalant, per exemple, Jo crec que deus estar uns 50 metres, més o menys, ara. Vale, jo no veig reunió, no veig instal·lació, però estic en un lloc que podria enllaçar un bloc així gran i podria fer una R aquí, ara et dic. Per tant, això és una bona manera. Quan de cop no estàs on pensaves, on volies estar, sigui perquè t'has desviat o sigui perquè senzillament no hi has arribat, doncs allà és un punt on pots calibrar i dir, val, m'estic desviant o... Per tant, això, important, aquest punt, veure el progrés. I això que ja hem dit també és important per a la nostra motivació, per anar veient aquests petits avenços cap al nostre objectiu final. Vale, veig un paràbol, però crec que no és només... Ah, no, són 2. Vale, perfecte, ja està. Estic a la R. Molt bé. Punt 5. Quins recursos necessitarem per assolir aquest objectiu? Recursos. Quins recursos necessitaré? Quins ja tinc? Quins aniré assolint pel camí? Per tant, aquests recursos poden ser, si estem estudiant, jo què sé, física, el llibre de física, si estem estudiant mecànica, el de mecànica, si estàs estudiant el que estiguis estudiant, necessitaràs això. Si vols dibuixar, si vols millorar en alguna cosa artística, doncs el que necessitis per aquell art, per aquella cosa que vulguis aprendre. Per cert, m'he deixat un punt important en el tema dels recursos. He mencionat tots els recursos físics, que òbviament també són un punt, però un punt molt, molt, molt important són els recursos a nivell personal. És a dir, si, per exemple, vull anar a escalar, potser he de treballar en una mica el meu entrenament mental, no? En no tenir por, en no bloquejar-me. Si vull posar-me a entrenar, potser hauré de gestionar millor el meu temps per fer-ho encabir allò a les tardes, als matins, el que sigui. És a dir, també són altres recursos com a persona que necessitaré. Autoorganització, gestió del temps, coratge, si és, per exemple, parlar més amb, jo què sé, amb persones, parlar més en públic, aquestes cosetes, val? Així que no us oblideu també d'aquest punt, vale? Els recursos que necessitarem a nivell trets o característiques o habilitats propis, no només coses físiques. I el criteri número 6 porta a bastanta confusió, perquè és que el teu objectiu sigui ecològic. Ecològic, no? Diràs, què vol dir això? Que no puc tenir un objectiu que no sigui d'acord amb el medi ambient? No parlem del medi ambient, sinó de tu, val? Per tant, igual que alguna cosa ecològica vol dir que està alineada, no? Que pot mantenir una mica l'equilibri dins d'un medi ambient, en objectius, a nivell personal, diem que és ecològic si està alineat amb les altres facetes de la nostra vida, no? Amb altres aspectes de la nostra vida. Per tant, és una mica quin és el verdader motiu pel qual vols aquest objectiu, no? Ja està això alineat amb la teva vida? Un exemple que em ve, perquè de vegades alguns amics o amigues m'han dit que es volien posar més en forma i com jo vaig al gimnàs i aquestes coses, em diuen doncs quin exercici hauria de fer, quina rutina hauria de seguir. Jo no soc entrenador personal, això sí que us ho dic, però m'ho diuen així en confiança, no? I em diuen, no, què hauria de fer? I primer és com, bueno, però tu, perquè... Quin és el teu objectiu al final? Bueno, ficar-me en forma i això diuen que va bé, no? Perquè tots hem sentit que anar al gimnàs està molt bé i tal. Però a tu t'agradarà això? I potser, per entrar en aquest punt d'entrada de posar-se en forma, potser li agrada anar amb bici. Doncs en comptes d'anar al gimnàs, que el com més ecològic seria anar amb bici, fer un plantejament, un entrenament per posar-se més en forma amb la bici. Que ens agrada nedar? Natació. No ens anem a una cosa que sigui el que tothom pensa que és millor, anem a quelcom que sigui ecològic per nosaltres. I l'últim punt, però no per això menys important, sinó es podria dir que el més important de tots, perquè si no, sense ell, la resta no té sentit, és el primer pas. Direu, quina tonteria. Sí, però al cap i a la fi és fer l'èmfasi en la importància de saber
el nostre proper pas, en aquest cas el primer, perquè si no és com tenir un pla superben fet i creat, però el tenim allà al davant i per arribar a aquell pla tenim un forat, un penya-segat i no tenim un pont per creuar-ho. Per tant, el primer pas, superclau, i en aquest cas tornem a fer un canvi d'ambient per veure'l a la paret i per fer una mica de recapitulació del vídeo. Som-hi! Per tant, ja tenim un objectiu superben definit, en positiu, que depèn de nosaltres, on tenim tots els recursos, podem veure el progrés, ben contextualitzat, ecològic per nosaltres i ja sabem el primer pas. Nosaltres comencem des d'aquí. En el teu cas serà el teu primer pas per aquest pla. Perfecte, el tenim superben definit. Amb això ja hem fet una molt bona feina i amb això ja hem incrementat molt les possibilitats. Però també és possible que si tenim un objectiu molt gran, en aquest cas podem veure doncs, la immensitat aquí, en aquest cas física, de la paret, no? Visual, però si tens un objectiu a nivell, per exemple, preparar-te unes oposicions, doncs pot ser un projecte d'un any, de molt estudi, molt temari, i quan et veus tot el que has de fer al davant, pot impressionar-te una miqueta, pots aclaparar-te i que això també et porti a procrastinar o subconscientment deixar-ho a poc o fer menys del que hauries de fer. Doncs per això tenim també una idea de vídeo d'explicar algunes estratègies. Però com aquest vídeo ja s'està fent molt llarg, això serà per al proper vídeo, així que només dir-te que espero que amb aquest vídeo hagis après una miqueta com poder definir millor els teus objectius, en positiu, tots aquests punts que hem vist, que et serveixi i ens veiem en el proper vídeo. I res més, la típica cosa de donar-li like, crec que aquí us apareixerà un logo per subscriure-us si us ha interessat, i aquí el meu últim vídeo. Moltes gràcies i adeu-siau!